pública que haga falta a nuestra economía. Avui la gestió de les aigües de València ha rebut el certificat de gestió de riscos d'acord amb l'especificació tècnica d'AENOR. Es tracta d'un reconeixement a l'Ajuntament de València i EMIBASA per la promoció de la millora contínua i la implantació d'un sistema que minimitza l'impacte de riscos en les activitats de les organitzacions. València inverteix anualment 10 milions d'euros per a la millora i modernització de les seues xarxes de distribució i adequació de les plantes potabilitzadores. En aquest sentit, a València, la Presa i el Realón abasticen d'aigua a 1,5 milió de persones. Somos pioneros en este tipo de certificación, es decir, que Valencia pues puede presumir de ser la primera ciudad importante en España cuya empresa que gestiona el agua, que tiene este certificado que le garantiza pues el poder trabajar de una forma eficiente.